La indicació geogràfica protegida Pa de Pagès Català dut a terme a través dels més de 300 punts de venda que en formen part, una campanya promocional per difondre aquest producte genuí del territori català. Per a fer-ho, han lliurat als clients que feien les seves compres unes butlletes amb les quals entraven en el sorteig d'un cotxe. L'atzar ha volgut que la butlleta guanyadora fos la de Rosa Jordà, una clienta habitual del forn de pa Figueres de Banyoles, que aquest dijous a la tarda va rebre el seu premi, un Opel Corsa de color gris. L'afortunada es mostrava agraïda i sorpresa a la vegada, mentre que el propietari de l'establiment, Jaume Figueres, lloava la iniciativa. Em varen trucar un divendres i, sincerament, el primer moment és que no vaig entendre el que em deia i el vaig fer de tornar a repetir. I em va dir que trucaven del Pa de Pagès Català i que m'havia tocat el cotxe. Jo vaig dir, què? Però un què que el devia deixar sort. I diu que li ha tocat el cotxe. Dic, no m'ho crec. Diu, doncs ja s'ho pot creure, diu, perquè el cotxe és per vostè. No, molt contents. A més, amb una clienta de tota la vida i he fet una cosa històrica, no? De per anar a comprar un pa, que regalin un cotxe, això no ha passat ni aquí ni a la Xina Oriental, eh? Vull dir, és una bona promoció per donar a conèixer una cosa tan nostra com el Pa de Pagès Català, que, o sigui, de pans al món n'hi ha molts, però com el Pa de Pagès Català, per això s'ha fet una indicació geogràfica protegida per promocionar-lo i perquè sobrevisqui com més anys millor. La IGP del Pa de Pagès Català és la més gran de l'estat espanyol, ja que aglutina uns 130 productors i uns 300 punts de venda. De fet, és l'únic tipus de pa que compta amb una indicació geogràfica protegida. Aquesta marca certifica que els flaquers que l'elaboren compleixen una sèrie de requisits pel que fa al tipus de farina, a la fermentació o a la cocció. Cada any tots ells passen una auditoria per renovar la seva pertinença a la IGP. La campanya de promoció de la IGP Pa de Pagès Català ha estat un èxit que demostra la confiança del consumidor en aquest producte. En aquest sentit, al premi final hi optaven més de 100.000 butlletes.